Cuidado, Pau. No, que heu de cantar la cançó, noies, va. Va, no ves els passos, va. 1. Va. Sabeu els passos? 3, el maquillaje. 4, el robot. Vale, vinga. Va, molt bé, ara cap allà. Dale la vuelta. Podeu arrossegar nedant, el caiac, si voleu. Ens empujarem a la barra. Però com estàs nedant cap aquí? No podem portar los zapatos. No, posa-los. Voy a arrossegar-les. Sí, podem tirar-nos a l'aigua i arrossegar-la. No tira l'aigua. No tira l'aigua. Vinga, remeu, el grup dels nois. Esteu quedant enrere. No! Una xoca. No, ai no, tira. Va. Us estan guanyant les noies, no és per res. Ferran! Que posis la sabata. T'ha cagat. Ferran, ai, Pau, tira't enrere. Que no passarà això. Va, rebeu amb totes les forces. Que els falta molt poc, mira. Ara se'n va. Que no buscarem la canoa. Exagerat. El que diu buscarem la canoa. Va, anem amb la dreta. Amb l'esquerra. Salteu a les roques. Aneu cap aquí. Però perquè està a prop de pedra. Vinga, nois, traieu el caiac. Baixeu del caiac.